L'expresident d'Esquerra Republicana de Catalunya i candidat de Militància Decidim en el Congrés del Partit del proper mes de novembre, Oriol Junqueras, va visitar aquest dimarts el municipi de Cornellà del Terri per trobar-se amb la militància del Pla de l'Estany. Junqueras va arribar a Cornellà poc abans de les 7 de la tarda i va poder saludar veïns i veïnes i visitar algun comerç mentre es dirigia cap a l'Ateneu de la Vall del Terri, on l'esperaven una cinquantena de militants, entre ells l'alcalde de Serinyà, Sergi Planagumà, l'alcaldessa de Camós, Teresa Brunzó, i regidors i regidores dels diferents pobles del Pla de l'Estany. Una comarca a la que ell mateix assegurava que l'uneixen alguns vincles, ja que es troba molt a prop del poble dels seus orígens, Maià de Montcal. Una comarca amb la qual hi tinc un cert vincle, perquè alguna vegada explico que des d'aquesta comarca es veu el poble del qual són bona part dels meus avantpassats, els Junqueras, que són de Maià de Montcal, i que des d'aquí, per exemple, des del castell d'Esponellà, es veu el meu poble. Alguna vegada he portat els meus fills a veure-ho des d'aquí d'Esponellà, doncs content d'estar aquí avui també a Cornellà. L'acte s'emmarcava en el que ha anomenat procés d'escolta per recollir el suport dels afiliats que l'avali en la seva intenció de presentar-se a la reelecció del Congrés del 30 de novembre. Des de principis d'any que Junqueras està visitant el territori per reunir-se amb la militància d'Esquerra, però també amb entitats i associacions. Aquesta ruta té com a objectiu escoltar les opinions i reflexions de la militància republicana de primera mà en un moment crucial per al futur de la formació. Doncs tot molt senzill, intentem anar a tot arreu, intentem fer una comarca cada dia, a vegades dues comarques al dia, per conèixer el que pensa la gent, per conèixer què els preocupa, per poder parlar amb ells, per poder explicar coses, per poder aprendre coses, i avui aquí al Pla de l'Estany doncs farem més o menys el que fem a molts altres llocs, doncs donar l'oportunitat a la gent que faci les preguntes que li semblin més oportunes. En tot moment, Junqueras es va mostrar molt proper i obert a respondre tots aquells dubtes i aquelles qüestions que poden preocupar la militància. La durada de la campanya electoral i el marc del debat entre les quatre candidatures que es presentaran al Congrés, així com el famós afer dels cartells i l'estructura B d'Esquerra, van ser algunes de les qüestions que van sorgir al llarg de la trobada.